Bona tarda. Volem donar la benvinguda al subdirector del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és responsable de sensibilització i prevenció. Aquest departament és nou i el senyor Rubén Sánchez Ruiz va començar al juliol, si no és... A l'octubre del 2021. Exacte. I ara ja caminem per al segon any d'aquest departament d'innovació, de drets de la dona, del feminisme, i estem molt contents de tenir el Rubén parlant amb nosaltres. La seva trajectòria és molt interessant perquè precisament va estar treballant en temes sobre l'atenció de la víctima del delicte, del masclisme a Barcelona, i va estar fins ara, penso, Rubén, el servei de mediació i assessorament tècnic, oi? També amb justícia juvenil, sí. D'acord. Correcte. Explica una mica com va arribar aquesta estratègia de tenir una subdirecció precisament de sensibilització i prevenció. Doncs bé, es va considerar des del Departament d'Igualtat i Feminismes. Bé, bona tarda a tothom i a totes i a tots, que no us he saludat, i moltes gràcies per convidar-me a aquesta petita conversa. Des del Departament d'Igualtat i Feminismes es volia posar el tema de la prevenció al mateix nivell que el tema de la intervenció o de l'atenció. I, per tant, van considerar que si els serveis especialitzats i els recursos que tenim a la xarxa tenen una subdirecció, que és la de la meva companya, la Rosa Codina, doncs consideraven que amb el nostre nou protocol marc i el nostre nou marc d'intervenció, la prevenció també té un paper fonamental. I aleshores, quina millor manera de posar aquestes dues subdireccions al mateix nivell, que depenen de la Direcció General per a l'Erradicació de les Violències Masclistes, que encapçala la senyora Laia Rossi, i que al mateix temps penja de la Secretaria de Feminismes, que encapçala la Montserrat Pineda. Llavors, doncs, considerem que tant la reparació integral com la prevenció estructural de les violències masclistes tenen el mateix paper, tenen la mateixa importància i, per tant, van considerar que a nivell polític era potent crear aquesta subdirecció. Ara no t'escolto, Fernando. No sé si torna a estar silenciat. És que com tinc el mòbil, això... Jo també, estic amb el telèfon perquè l'ordinador... Les tecnologies... Això és un tema que parlarem després, també, per a les persones grans. També és un tema. Del masclisme i de la discriminació. Com penses tu que hem d'actuar transversalment el govern i entitats que estem treballant temes socials per erradicar el masclisme a Catalunya? Home, doncs no és un tema gens senzill. Jo crec, i també ho creiem des del departament, que tot el que es diu treball en xarxa i treball en col·laboració i això, i per això s'ha creat i s'ha aprovat aquest nou protocol marc, és a dir, per intentar marcar uns eixos, marcar unes línies on el treball en xarxa ha de donar els seus fruits. Nosaltres creiem que és un instrument molt potent i ens agrada parlar de tots els nivells. Ens agrada parlar a nivell individual què podem fer cada persona per eliminar el masclisme que podem fer. Doncs els homes tenim, jo crec que un gran pes de responsabilitat de treballar-nos les nostres actituds, les nostres conductes, els nostres comportaments masclistes, perquè estem socialitzats dins d'aquesta societat. Què podem fer per treure'ns aquest masclisme que portem dins a nivell individual, responsabilitzar-nos de tot això que et comentava. I després podem anar pujant, és a dir, a nivell de relacions, en la nostra vida quotidiana, ara que venen els dinars i sopars de Nadal amb la nostra família. És a dir,
Respondrem quan detectem comentaris, acudits masclistes, reaccionarem d'alguna manera, reaccionarem de forma pedagògica dient que això és ofensiu, no? Aquest comentari que s'ha fet o aquesta actitud o aquesta broma. Directament ens aixecarem de la taula i marxarem. Directament, si sabem que hi ha una persona que es mostra com a tal, ho normalitzarem, li traurem importància, farem un boicot, no? A aquell acte en concret, és a dir, quina actitud prendrem, no? Davant de conductes i actituds masclistes. I després seguim pujant, doncs ja anem a l'àmbit més institucional, no? És a dir, a nivell de feina, no? A nivell de clima laboral, a nivell de feina, a nivell d'altres entorns educatius també, per exemple, no? Què s'està fent per treballar per la coeducació, no? I per una educació en les igualtats de condicions i d'oportunitats i de drets. I després també doncs, a nivell més comunitari, no? Si a nivell comunitari tenim una xarxa de suport formal i informal, si a nivell comunitari existeixen xarxes de protecció, fins i tot, o d'autodefensa feminista, si a nivell comunitari no consentim de cap de les maneres cap vulneració de drets, cap discriminació, cap violència masclista, doncs aquí estem treballant i estem atacant les causes també estructurals perquè, com sabeu, amb les violències masclistes l'agressor es fa fort quan hi ha un aïllament, no? Quan hi ha un aïllament de la dona, no? O de la supervivent. Per tant, tenim molts nivells i després un nivell superior ja seria el nivell polític, que és marcar unes línies polítiques, unes estratègies i fins i tot crear o construir lleis, no? Com sabeu, que s'ha fet. Aquí a Catalunya tenim una llei pionera a nivell europeu, que és la llei 5/2008, que ha estat recentment ampliada i modificada per la llei 17/2020, on considera moltes més formes i àmbits de les violències masclistes, on posa l'èmfasi en la interseccionalitat, que és un concepte molt interessant, perquè fa creuar totes les violències. No només ens hem de fixar en les violències masclistes, ens hem de fixar en el racisme, ens hem de fixar en el capacitisme, ens hem de fixar en el classisme, ens hem de fixar en la discriminació LGTBI, per orientació LGTBI, és a dir, hem de posar totes aquestes violències sobre la taula a un mateix nivell d'importància, com es creuen totes aquestes violències, i això és la interseccionalitat. I una miqueta seria això, és a dir, jo crec que s'ha d'actuar a tots els nivells, s'ha d'actuar, intentar que la perspectiva feminista arribi a totes les polítiques públiques de tots els departaments i de totes les institucions, és a dir, nosaltres treballem tant amb els consells comarcals, amb la Diputació, amb els ajuntaments de les grans ciutats. És a dir, volem un gran consens, no? Volem un gran consens i per això es va aprovar recentment, el 22 de novembre, aquest acord de govern, no? Aquest acord de govern amb el protocol marc de diligència deguda, que creiem que és un bon instrument perquè tothom pugui parlar un mateix llenguatge a l'hora d'erradicar les violències masclistes. Trobo dos paraules claus per continuar la conversa amb tu. Una és que no és fàcil el tema i una altra cosa és el fet que la nostra comunitat és tan plural i tan diversa, tenim tantes visions de què és la paraula igualtat, molt més si parlem d'equitat, d'igualtat de tracte, i quan parlem de gènere. Estic pensant en les nacionalitats que conviuen a Catalunya. Com ves tu això? Com podem treballar el tema cultural, el concepte no tant de feminisme, sinó totalment contrari del patriarcat d'algunes cultures que estan avui a Barcelona, a Sitges, a tota Catalunya. Jo crec que per això et deia que és tan important aquest concepte de tenir l'eix antiracista dins de l'eix feminista. És a dir, perquè si no és molt fàcil caure en prejudicis i en mites que existeixen com cultures més masclistes que d'altres, o que aquí a Catalunya, perquè som europeus i som la majoria blanquets, ja tenim un nivell superior en valors o en assoliment de drets. I lamentablement, i és això, i tu segur que ho saps pel teu dia a dia també, és a dir, hi ha una vulneració de drets diària.
És a dir, ja no només la violència masclista en l'àmbit de la parella o en l'àmbit de la família, ja estem parlant de violències sexuals en qualsevol àmbit, ja sigui privat o públic, comunitari, estem parlant de violències digitals, estem parlant de violència obstètrica, de violència de segon ordre o violència institucional. I, per tant, jo crec que no hem de perdre de vista que la diversitat i la pluralitat, per mi, són grans oportunitats si es treballen bé per tenir una visió molt, molt, molt àmplia del que és el paradigma dels drets humans. És a dir, per nosaltres el paradigma ha de ser la defensa dels drets humans universals. I aquí han d'estar les línies vermelles. Un cop això tothom ho té clar, jo crec que és compartir moltes visions, molts punts de vista diferents, perquè, per exemple, hi ha un material que jo us el recomano molt. De fet, quan m'han entrevistat recentment, jo l'he recomanat, que està a Instagram, que és una conta d'Instagram que es diu De machos a hombres, i és un material que ve de Mèxic, que tothom diria que Mèxic és un país molt més violent a nivell de feminicidis, no? I a nivell de violència masclista que Barcelona o que Catalunya. No? I llavors també llenço aquesta fletxa, no? De dir, hi ha iniciatives interessants a molts països, no només hem de mirar cap al nord, no? Que és el típic Islàndia, Finlàndia, no? Noruega, Suècia, Dinamarca, que hi ha iniciatives molt interessants i polítiques públiques feministes molt interessants, sinó que també en altres països, com pot ser aquest exemple de Mèxic, podem trobar iniciatives tan pedagògiques i tan interessants si fem la mirada també cap als homes, no? Que volem canviar i que volem erradicar el masclisme, com aquest compte de machos a hombres. I tantes altres coses, i tants altres programes i experiències que segur que hi ha. No? Per tant, per mi és una riquesa i per mi és una oportunitat aquesta diversitat cultural i ètnica per tenir un enfocament del ser humà el més holístic i el més global complet i amb tantes diferències, no? Però que les diferències mai, mai, mai puguin justificar cap tipus de discriminació. I després, el tema que vas parlar, molt cert que tenim aquestes noves lleis i estem treballant el tema de la llei antiracisme i el tema llei trans també de Catalunya. Sí. Això és molt interessant per l'enfoc de com comprèn o es practica l'activitat en la unitat familiar en aquesta diversitat, oi? Clar, jo considero que les unitats familiars, com més diverses siguin, millor. No? És a dir, hem passat d'un concepte més tradicional, no? O més conservador, d'aquella estructura piramidal, oi? De la família, del cap de família, dalt de tot, no? Després la mare, després el fill i després la filla. No? És a dir, estava com molt estructurat, no? Molt piramidal, molt jeràrquic. Per mi són estructures que en si generen o faciliten algun tipus d'abús de poder i de confiança. Per tant, jo crec que en famílies diverses, en famílies amb estructures horitzontals, en famílies amb estructures el més democràtiques possibles a l'hora de prendre decisions. Evidentment, això no significa que no s'hagin de posar límits, no? I que hagi d'haver-hi una comunicació i un respecte mutu, no? I recíproc entre tots els membres de la família, no? Però per això considero, i em torno a remetre a l'anterior pregunta, no? És a dir, com més diversitat hi hagi, si tothom té clar els principis bàsics, no? Dels drets universals, de respecte, de suport mutu, de reciprocitat, de solidaritat, de responsabilitat, de compromís, crec que això és per mi una unitat familiar saludable. No? Perquè jo crec que hi ha molta, no sé com dir-te, com molta part superficial. No? És a dir, que potser tu veus una fotografia, a mi m'agrada molt fixar-me amb les fotografies. No? Hi havia, no sé si vas veure com corria una fotografia que havia fet un partit d'extrema dreta, que no li penso donar publicitat, fent el que era la diversitat i el que era el progressisme i el que era el feixisme. Doncs precisament evidenciava això. No? És a dir, evidenciava que les fotos
i l'artificialitat i no saps el que hi ha darrere de certs somriures o de certes cares, no? Que sembla que tot sigui molt bonic. Evidentment, les situacions i la societat i les desigualtats, no? Com tu comentaves, la manca de recursos, l'exclusió social, les injustícies, això no és fàcil de gestionar, no? Per cap família. Ara amb tot el tema de la recessió, no? Tot això no és gens fàcil. Però crec que uns fonaments ben posats, no? Unes bases ben posades, amb el respecte, com dèiem, mutu, no? I recíproc, i aquest suport i aquesta responsabilitat, doncs crec que és el camí que hem de seguir. Precisament el tema de la família també posa en evidència una cosa, la diferència d'opinions a vegades entre generacions. Com veus tu això en el tema de la sensibilització? Doncs mira, crec que és interessant que puguem tenir un enfocament, com dèiem abans, no? És a dir, les campanyes, els materials, no? Tot això ha d'estar adaptat a tots els sectors de la població. És a dir, no podem fer una mateixa campanya, no? De TikTok, per exemple, o d'Instagram, pensada per xavals i xavales de 12, 13, 14 i 15 anys, no? És a dir, el contingut, el llenguatge, els vídeos, no poden ser el mateix material que podrien fer això amb uns senyors de 60 anys. I no és el mateix amb un barri benestant, no? Per exemple, de Barcelona, que amb un poble o una barriada, no? De l'extraradi jo què sé, del Baix Llobregat, per exemple. No? És a dir, amb xavals de 30 anys. És a dir, hem de poder tenir materials lo suficientment diversos, no? I inclusius, o això no és un mateix, un missatge, una campanya per a un noi que té una certa discapacitat intel·lectual que per un senyor que té un CI de 110, de 115, de 120, no? Un coeficient intel·lectual. Per tant, creiem que hem de poder arribar, i això és un gran repte, a aquesta diversitat, no? És a dir, s'ha de poder arribar amb un missatge al mateix temps senzill i complex, no? I en diferents llenguatges, en diferents tècniques i metodologies perquè arribi a tothom. I crec que aquest és un repte, perquè també està, no? Un tipus d'opressió que se'n diu del poder adulto, no? És a dir, com que hi ha una certa, no? Un coneixement o una experiència i llavors és com, bueno, la mirada cap al jovent moltes vegades és com negativa, no? I a mi això em fa bastanta ràbia perquè el jovent també aporta coses superinteressants a nivell de tecnologia, de compartir coneixements, tècniques, d'una mirada potser el que dèiem abans, no? Més moderna de la família, de les relacions, de l'amor, no? De les relacions sexuals. És a dir, si tot això està impregnat amb la defensa dels drets humans, anem bé. No? És a dir, si tot això està impregnat de feminisme interseccional i inclusiu, anem bé. Si volem construir milers de masculinitats antimasclistes, igualitàries, inclusives, no? Desobedients als mandats que ens imposa el patriarcat, anem bé. No? I aleshores és com hem de fer accessible tot això, no? Perquè la societat sigui feminista i sigui al mateix temps igualitària i inclusiva. Estic totalment d'acord amb tu, precisament perquè jo, que soc persona gran, penso que l'aprenentatge és cada dia. I moltes vegades de persones molt més joves, inclús persones petites, quan parlen de coses i em fan pensar si anem bé o hauria de canviar algun pensament, perquè penso que no estem al dia en tot. I és impossible. La gran no pot imposar la seva autoritat perquè això és patriarcat. Exacte. Sí, és totalment. I per tant, vaig escoltar moltes coses del material teu i una vegada també una presentació i una cosa que com es pot parlar amb els joves perquè impliquin i es participin, perquè això és... Jo estic al Open Government Partnership de Catalunya i estem treballant amb el departament, ara està a vicepresidència del tema de participació ciutadana. I a vegades l'edat mitjana de participació és molt alta.
i no tenim persones joves assistint quan estem fent presentacions. I aquest tema nostre, al departament vostre i responsabilitat teva precisament per el tema de sensibilització, com hem de fer-ho perquè arribi a aquests joves? Jo crec que s'ha de fer atractiu. És a dir, hem de plantejar-ho d'una forma atractiva, és a dir, la lluita i el compromís i la responsabilitat han d'anar equilibrats amb el plaer, amb l'alegria i amb viure emocions positives. No? És a dir, si tot ho venem com un sacrifici, com un gran esforç, com una pila d'hores que s'ha d'abocar, és poc atractiu. No? És a dir, la visió aquesta, l'esperit de sacrifici i d'esforç, nosaltres, la meva generació, jo tinc 45, encara. No? És a dir, però ja comences a parlar amb gent més jove i et diu que la vida no és això, no? I que la vida no pot ser sempre estar patint i estar lluitant. No? Per tant, jo crec que s'ha d'enfocar d'una altra manera. També jo crec que hem d'aprendre a com enfocar-ho tot també d'un altre punt de vista més real, més palpable. No? Moltes vegades jo crec que hi ha, no? I tu segur que ho has viscut també, no? Amb reunions i assemblees que s'eternitzen, que la gent vol fer monòlegs superllargs de temes filosòfics i potser s'hauria de muntar un club de lectura, no? De filosofia sobre la sociologia, l'antropologia i com canviar coses i segur que és superinteressant, no? Però que les reunions puguin ser operatives, no? Preparar molt més, que hi hagi tota una cura també, no? del jovent que vol entrar, perquè a vegades jo sí que ho he notat, que he pogut militar i fer d'activista en diferents espais i a vegades, doncs això que dèiem abans, no? A vegades es nota aquest poder adult, a vegades es nota aquest exercici de l'autoritat i aquest desprestigi del jove que sembla que acaba de caure de la parra. I crec que hi ha moltes coses que ens poden aportar. No? I després això, amb tot el camp de la tecnologia i les noves xarxes socials són autèntics genis. Per tant, els hem de tenir com a aliats i et fan un vídeo com et fan en 30 segons et poden tenir fet un material superinteressant i amb uns dissenys molt atractius i per tant és trobar de quina forma o què li demanarem. És a dir, exactament què li demanarem a aquest jovent si un bon dia ve o s'apropa o venen al local o venen a les reunions. No? És a dir, exactament què li demani. I després, jo crec que hi ha una part vivencial, no? És a dir, ara amb tot el tema també de la Greta Thunberg, no? dels divendres, dels Fridays, no? És a dir, tot el tema de l'ecologisme, sí que hi ha molta més consciència que potser les nostres generacions, no? Amb el jovent, no? Tot el tema ecològic o tot el tema de la defensa dels animals, per exemple, no? Hi ha com una reacció a vegades viral, no? Pels mitjans, per Twitter o per YouTube, que de seguida s'apunten a defensar una causa, no? I la senten com a pròpia. I després jo crec que també hi ha un tema, com dèiem abans, d'emoció, no? És a dir, quines emocions trobaran, no? Amb aquesta lluita o amb aquesta implicació. Si les emocions són de patiment i de dolor, normalment la gent fugirà, no? D'aquest tipus d'emocions. Si les emocions són d'alegria, de compartir, doncs segurament trobarà gent que s'hi apunta. No? Però sí, jo crec que les formes de lluita estan canviant també i és normal. I les generacions tenen visions molt diferents. Jo crec que no és el mateix, no? Si haguéssim nascut el 1915 i estiguéssim afiliades a la CNT del 1909 de la Setmana Tràgica, no? I el paper i la lluita com ho vivien des d'allà, ara que jo soc nascut a l'any 77 o gent que és nascuda de l'any 2000, per exemple. No? És a dir, són mons i societats totalment diferents. I jo crec que potser ens hem d'actualitzar també a nivell de formes de lluita. De fet, tu i el departament ara utilitza molt les xarxes socials i temes digitals, el tema de les comptes de difusió i de prevenció, inclús penso que estàs fent. Però això també es troba un problema en molts departaments, perquè, per exemple, Educació de Catalunya té el problema de les queixes de les pares quan es parla de temes sexuals a les aules. Com hem de resoldre aquest problema? Jo crec que hi ha una ignorància. Oi, Rubén? Sí, hi ha queixes,
Hi ha denúncies, hi ha, com et deia abans, partits d'extrema dreta que se n'aprofiten, evidentment, i volen treure rèdit polític de tota aquesta part més moral, que s'han pensat que només existia un tipus de moral. Però sí, és a dir, jo penso que l'educació en drets sexuals i reproductius per mi és una estratègia molt potent de prevenció de totes les violències masclistes. Per tant, la defensarem a capa i espasa a tots els nivells educatius, a primària, a secundària, a l'escola bressol, a la universitat, a la formació professional, als cicles, a tot arreu. És a dir, creiem que això és un benefici per tots els nois i les noies en prevenció. I, per tant, estem parlant d'educació sexual i de responsabilitat i estem parlant de plaer. Però el plaer ve, com dèiem abans, lligat al respecte. I estem parlant d'una educació sexual que és un dret i, per tant, és inqüestionable. I sí, és a dir, jo crec que realment els departaments, i en aquest cas Educació, que està rebent l'envestida, evidentment té tot el nostre suport, com a Departament d'Igualtat i Feminismes, i treballem en comissions i en grups de treball plegades, i crec que hem de sumar i fer front i colze a colze a la trinxera contra els discursos d'extrema dreta i d'odi i de discursos conservadors d'aquest tema, perquè creiem que estan envoltats d'ignorància. Quantes vegades hem sentit, jo estava pensant en la meva adolescència, quantes vegades hem sentit que si ens masturbàvem ens quedaríem secs, o que ens sortirien grans a la cara amb 13 i 14 anys. I si tirem més enrere encara, jo soc esquerrà d'escriptura, fins i tot això, i obligar els nens i les nenes a escriure amb la mà dreta. Oi que això ara ho veiem com una cosa totalment descabellada? Doncs igual està passant ara amb els drets sexuals i reproductius. És a dir, hi ha tot un moviment reaccionari, evidentment, lamentablement organitzat, com comentaves tu, però crec que hem de fer front amb això, amb el màxim rigor i amb la defensa, com dèiem abans, d'aquests drets universals. Per tant, l'educació sexual també ha de ser un dret universal. Educació sexual en perspectiva feminista, per suposat, i tant. De fet, quan estava tractant el Parlament la llei que es va aprovar, la llei 19-2020, que és la llei de no discriminació, igualtat de tracte i no discriminació, em van convocar, estant la diputada Najat Driouech, i un dels punts que va posar jo sobre la taula va ser precisament el dret de l'opinió de la persona petita. No el dret de vot ni de decisió, però el dret d'opinar. I finalment es va posar un article precisament per les persones petites. Vull comentar-te una cosa, perquè a Sitges tenim que penso que és l'únic municipi que té un Consell de la Infància i un Consell de l'Adolescència, independents. I tenim el Consell de les Persones, també únic. Això és primer, i després vam posar. Treballem el tema de l'educació en 360 graus. I, per tant, estava parlant amb les diputades del tema ara de la llei antiracisme, de tenir en compte aquesta mateixa situació. Per què? Perquè tenim una noia musulmana amb un noi cristià i un altre noi de pares agnòstics i amb una visió de la sexualitat molt diferent. Per tant, com hem de compaginar això? Doncs jo soc molt pesat amb això, ja veus que soc persistent, però per mi els límits estan clars. I per mi, evidentment que culturalment es pot pensar de forma molt diferent, però jo poso els drets a sobre de la taula.
Jo poso els drets sexuals i reproductius a sobre la taula. I aquesta és la nostra línia vermella. I, per tant, com que jo sé que això després... Una cosa és la forma en què tu expressis o deixis d'expressar, però la base ha de ser aquesta. I hi ha d'haver-hi aquest consens. I s'ha de discutir molt, i s'ha d'explicar molt, i s'ha d'argumentar molt, les vegades que faci falta. Però ha d'haver-hi aquest consens, no? Perquè estem parlant de llibertat i estem parlant de drets. I, per tant, jo hi crec amb aquest punt de vista. Em sembla superinteressant el del Consell de la Infància i Adolescència. De fet, m'ha recordat amb uns textos que jo vaig llegir de l'exèrcit zapatista a Mèxic, a Chiapas, on hi havia també, oi? Un consell Vaig de les... treballar molt a Chiapas quan estava en actiu. Allà parlarem tu i jo de moltes coses, perquè estàs inclinat per temes també innovadores a Mèxic, no tot és dolent a Mèxic. Exacte, perquè a mi m'agrada posar en evidència això, no? És a dir, sempre estan tots els mites del masclisme i de no sé quantos, i hi ha pràctiques que són innovadores, que són comunitàries, que són trencadores, i ja està. És a dir, jo crec que tot això s'ha de posar en evidència i s'ha de posar a l'accés, no? A la màxima població i a la societat, perquè jo crec que és el que comentàvem al principi de l'entrevista, no? És a dir, es pot aprendre de tot allò que sempre ha estat tatxat pel món eurocentrista, no? També per una visió racista del món, no? És a dir, és el del nord i el del sud, no? I tot això, i hi ha metodologies i sistemes d'assembleari, de confederalisme democràtic, també ara Kobane, no? I a Rojava, que estan posant en jaque moltes estructures i moltes maneres de fer i de pensar i d'estructurar una societat, no? Per tant, jo crec que hem de caminar cap aquí. I ara parlem una mica del col·lectiu LGTBQ. Molt bé. Precisament, demà tenim el Consell Nacional LGTB ordinari. Soc membre des de 2012 i amb moltes ganes de donar aquest petit tema de dubtes a vegades que obren la porta a solucions. A l'anterior Consell vaig fer un advertiment, un avís, precisament abans de l'arribada d'aquest autocar tan impresentable. Però ho vaig avisar a les companyes i companys, a la consellera que estava també amb nosaltres, amb el Xavi Florença, que això irà a més. Molt més perquè hi ha diners darrere de la campanya, d'acord? Per tant, el treball des de la subdirecció que estàs tu, precisament, té la responsabilitat de fer el contrapès amb la sensibilització. Com hem de treballar això? Hi ha alguna cosa que podem aportar des de les entitats molt més que s'estan fent? A veure, jo estic d'acord en utilitzar la cultura com una eina per fer la difusió, però hi ha una necessitat d'un missatge únic, transversal, que a vegades no tenim. Sí que és veritat que jo estic ubicat a l'àrea de la direcció de l'erradicació de les violències masclistes. És a dir, la meva subdirecció de prevenció i sensibilització és sobretot per erradicar les violències masclistes. És a dir, perquè LGTBIQ és tan sumament important i clau també que té la seva pròpia direcció general. És a dir, evidentment, tots i totes estem en el mateix departament d'Igualtat i Feminismes, però sí que està compartimentat les diferents polítiques públiques o les diferents estratègies que pot fer. Evidentment que va ser una bona notícia que s'aturés aquell autocar aquí, oi, a Barcelona, i se l'enviés un altre cop de tornada. Per mi és una acció política que no se li pot treure mèrit, i va ser gràcies
segurament a les alertes i avisos que vau fer les entitats i després el treball transversal amb el Departament d'Interior, amb els Mossos, amb el nostre departament també i d'altres, i la Secretaria també d'Igualtats. És a dir, bé, tot aquest treball i segurament amb l'Ajuntament de Barcelona. És a dir, que tot el que sigui treballar en contra d'un discurs masclista, xenòfob, racista, discriminatori, que és un discurs fàcil, és un discurs que no li requereix ni arguments. És a dir, ni arguments. És a dir, poden llançar una frase o un tuit i ja tenen. Ja tenen un públic, que tenen diners, com tu comentaves abans. Cal contrarrestar tot això? Sí. No és fàcil, perquè crec que l'ordre social existent ens juga en contra. L'ordre social existent crec que ens juga en contra, perquè patriarcat i capitalisme moltes vegades es retroalimenten mútuament, amb totes aquestes injustícies i discriminacions. Però jo crec que hem d'oferir aquesta resistència, aquests materials, aquest treball en equip, aquest treball interdisciplinar, intersectorial també, i interseccional, és a dir, són les nostres armes. Les nostres armes és veritat que és la pedagogia, les nostres armes és, com dèiem al principi, els circuits, la rendició de comptes, la diligència deguda, el fer accions de forma continuada i no només accions puntuals, és a dir, accions de prevenció continuada, perquè cada cop anem sumant per anar destruint els pilars estructurals de totes aquestes violències. I això és una feina de dia a dia, i és una feina de formigues, té molta part d'invisibilitat, però això no vol dir que no tingui valor, i té aquesta part de sumar una malla de gotes, de moltes petites accions en municipis, en barris, en les ciutats, i això suma, sumar esforços. Jo crec que no es pot desmereixer cap petita acció, per petita que sigui. I després jo penso que és això, com més forta sigui aquesta malla de suport entre entitats, entre institucions, entre moviments socials també, evidentment. Doncs tot això intentem fer tombar aquesta societat masclista. I això, evidentment, que no és una qüestió ni de legislatures ni d'anys, sinó que estem parlant de segles, segurament, lamentablement. Una cosa que sí vam observar, nosaltres tenim una tradició a Sitges per al Dia de la Dona, el 8 de març, que fem el berenar homenatge a la dona, on solament homes estem servint a les dones. I és molt curiós, Rubén, perquè la reacció patriarcal dels homes dels casals de gent gran és increïble. No volen servir a la dona i volen berenar. I nosaltres, des del nostre voluntariat, vam negar donar berenar als homes que no volien ajudar. Bueno, és una acció. Hem tingut que parar això perquè el casal a Sitges no està disponible, però precisament estàvem parlant amb drets socials perquè aquest mateix problema està a molts casals que estan baix la direcció de la Generalitat. I ara vam parlar amb la exconsellera Violant i ara estem parlant amb Carles Campuzano perquè volem imposar aquest model nostre de fa 10 anys que sembla que és una eina vàlida de sensibilització i també perquè ens dona la possibilitat de prevenció quan detectem en les converses, en l'escolta activa, que tu fas molt èmfasis a vegades quan estàs dant les xerrades, arriba informació a les entitats que portem a l'autoritat competent
A vegades és Fiscalia, a vegades és Mossos, a vegades és directament al departament, al CIAD o a la unitat del SAI, que no està a tots llocs, però sí que està operant, funcionant bé, doncs portem aquesta informació per l'actuació oficial. Clar, segur que es poden generar dinàmiques i materials perquè en els casals de gent gran, no? És a dir, no es produeixin el que tu comentes, situacions d'agressió o actituds masclistes o situacions d'aquest tipus. I que, com et deia abans, totes les accions sumen. Totes les accions sumen. Ja vam proposar al Xavier Godàs, el nou director general, de fer una trobada i et convidarem a tu per parlar d'aquest tema, del projecte que està dissenyat per una de les nostres persones joves que treballa el tema d'identitat de gènere en la diversitat. Per tant, ja parlarem del tema perquè pensem que treballant junts, tots plegats, és com podem avançar més ràpid i més segur i amb solucions que sincerament, penso que des que estàs tu es va treballar molt el tema de la sensibilització. Al Garraf vaig arribar-ho a una xerrada que tothom estava comentant això és una nova... Això va estar allí i ara hem de treballar-ho. Correcte. Alguna cosa més que penses tu que hem de transmetre a les persones a distintes edats? Vaig parlar de joves i de gent gran perquè nosaltres volem, sempre vam treballar el tema intergeneracional i intercultural. Per tant, volem treballar aquesta línia i transmetre a tothom que vol copiar el model que estem treballant fa 10 anys. Jo crec que és una de les claus, és a dir, precisament el creuar generacions i coneixements i pràctiques de diferents generacions és molt enriquidor. Crec que tenim un deute pendent, també amb tot el valor de la gent gran que pot aportar en aquesta societat, perquè fins ara també pateixen una discriminació molt forta amb tot el tema que tu deies a nivell tecnològic, per exemple, l'accés a les tecnologies i als tràmits i les gestions. I bé, només afegir això, que crec que amb les lluites feministes guanyem totes i tots. És a dir, jo crec que el feminisme ens dona una mirada del món i de la vida i de les relacions que hi trobarem drets humans, que hi trobarem respecte a la diversitat, que trobarem antiracisme, que trobarem tot de coses boniques per poder construir una societat més justa, més igualitària i més inclusiva. I només això, animar a totes les persones a que sumin a iniciatives socials com la vostra, de donar suport i de lluitar contra les injustícies també, i que mentre nosaltres estiguem en aquest departament intentarem lluitar en la mateixa direcció contra totes aquestes injustícies i opressions, donant-li sempre el mateix valor a totes, sense descuidar-nos cap ni una. I res, només això. Agrair-vos que m'hagueu convidat, que haguem passat aquesta estoneta i enviar-vos una abraçada. Moltes gràcies, Rubén. I pensa que no serà l'única oportunitat que hem de parlar perquè ja començarem a passar la proposta per la nostra quincena de la dona, que aquest any volem treballar una mica més tot el febrer i tot el març. Per tant, 2 mesos... S'amplia un mes més. Exacte, perquè tenim el convenciment que hi ha tants temes a parlar, però no solament a parlar, sinó després a dissenyar, com estàs fent tu, una estratègia comú i la implementació. Molt bé. Per
tant, ens posem deures a estar en contacte amb tu, agraint-te aquesta participació. Demà parlarem de tema de temps amb la directora de l'Institut Català, sí, amb la Neus. de les Dones, Neus Pozuelo, que portem anys treballant amb ella quan estava a Fundació Naroa, i jo personalment, individualment, com sempre va ser un convençut del feminisme quan tenia, penso, 15-16 anys i vaig treballar molt el tema, sempre a la vostra disposició. Moltes gràcies. Els companys del voluntariat Sitges Voluntaris Socials i la plataforma Acció en Blau també estem a la vostra disposició per fer qualsevol difusió necessari i a lluitar junts. Molt agraït i una abraçada a tota la vostra associació i donem-li records demà a la Neus de part meva. Posarem el vídeo a la vostra disposició i farem la difusió també a les entitats que treballen no solament a la comarca, sinó a vegades estem treballant amb Lleida o a Girona en temes d'igualtat de tracte, en temes de drets fonamentals. Una forta abraçada, Rubén, i moltes gràcies. Una altra per vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu, bona tarda. Adéu, bona tarda.